Al municipi de Set Salines i la zona costanera de la colònia de Sant Jordi s'han detectat uns 20 casos de pneumònia. Els malalts són gairebé tots nins i nines. La Conselleria de Salut intenta esbrinar ara si hi ha un focus concret de la malaltia. Els veïnats de Set Salines s'han aixecat avui amb la notícia d'una vintena de casos de pneumònia al municipi, entre els nuclis del poble i la zona costanera. La majoria de casos, gairebé tots pediàtrics, van detectar-se dins el mes de juliol, però molts veïnats no en sabien res, ni tampoc el balde. No en sabien res. Ha estat per diari d'avui que ho he sabut. No. M'entenem, doncs, per diari. No, mos ha sorprès perquè no sabien res. De part de l'Ajuntament ha estat la primera notícia que nosaltres teníem, com és lògic, mos han posat tot d'un en contacte amb el centre metge de Set Salines i la veritat que la resposta ha estat que des del Ministeri de Sanitat, o sigui, des de la Conselleria de Sanitat, s'ha fet un informe, s'ha fet l'informe a premsa i mos han dit que verdaderament tot està controlat. Tot i això, al mercat d'avui han pogut parlar amb mares de nins i nines a qui se'ls ha diagnosticat una pneumònia atípica. Expliquen que no han estat especialment preocupades perquè els seus fills no han tingut febre ni han perdut l'alegria. Se'ls ha prescrit antibiòtics durant 5 dies i algunes mares s'han trobat en 4 casos a casa seva. Sí, vam anar al cap a Manacol i vam fer les seves plaques, va tenir la seva pneumònia, però res, poca cosa. És que ni té febre ni té res, vull dir, no. No, estan bé. És que estan bé, realment no, estan bé. La Conselleria de Salut i Consum segueix el protocol previst per a aquests casos. Ara s'intentarà esbrinar si hi ha un focus d'infecció a un lloc concret, fet en principi molt poc probable. Des de l'IPSalut han assegurat que la situació per a aquests casos de pneumònia està controlada i que no hi ha motiu per alarmar la població. Ara estan a l'espera de les analítiques per averiguar les causes concretes d'aquest brot víric. Esperem que en els pròxims dies tindrem la resposta, però en principi la situació està controlada, els casos han anat apareixent paulatinament i no hi ha cap símptoma d'alarma per a la població.